Som na Cati Eva Canyelles i som glosadora. Som aquelles persones que practicam la poesia oral improvisada, la glosa. Avui aprendrem a glosar i a saber com se construeix una glosa. Ara anem a començar el taller. El terme de glosa s'utilitza a Mallorca i a Menorca. En el Principat parlaven de cançó improvisada, però en el Principat, des d'uns anys cap aquí, han recuperat el terme glosa. Hem dit que la glosa és un gènere poètic, oral i improvisat. Per tant, té una rima determinada, una mètrica i també una estructura estròfica. Anem a veure les parts. La rima en la glosa mallorquina sempre serà consonant, una rima perfecta tancada en vocals i consonants. En glosa mallorquina sempre utilitzarem dues terminacions i jugarem amb elles. Per exemple, aquí podem tenir, anem a cercar paraules que rimin amb flor. Podien tenir flor, por, tresor, això, bo, però, etc. Podríem cercar una altra terminació. Per fer la glosa necessitam dues terminacions i sempre jugarem amb elles. Una altra terminació seria, per exemple, que acabés amb R. Serra, guitarra, desferra, aferra, terra. Ves fent feina amb aquestes paraules i les vas memoritzant. Ara anirem a una part molt important, que és la part de la mètrica, el ritme. La mètrica en la glosa mallorquina és de 7 cops. La mètrica són els cops sil·làbics que hi caben dins un vers. Seran 7 cops. Ara en posarem un exemple. Picarem les mans perquè sigui més fàcil. Una glosa en pica 7. L'estructura d'una glosa mallorquina és com a mínim de 4 versos. L'estructura de glosa mallorquina té la llibertat de poder ser de 5 versos, de 6, de 7, de 8, de 9, de 10, etc. En aquesta estructura estròfica serà molt important que tinguem en compte les dues rimes que hem utilitzades. Els dos versos del principi sempre han de ser dues rimes i terminacions diferents. I els dos versos del final també han de ser dues rimes o terminacions diferents. Parlant de l'estructura, podem fer, per exemple, A, B, B, A, parlant d'una quarteta, o A, B, A, B, determinant les terminacions. Per exemple, amb aquestes 4 paraules podríem construir una glosa. La paraula prosa, taller, menester, glosa. La provant de construir, amb versos de 7 síl·labes. Sé construir una prosa, sé construir una prosa, però vull ben que taller, perquè he de menester aprendre a fer una glosa. Però també ho podríem canviar i canviar l'ordre de les paraules i posar A, B, A, B. Per exemple, avui venc a fer un taller, avui venc a fer un taller, que jo just sé fer una prosa, però he de menester aprendre a fer una glosa.
I d'ara, per acabar, vos propos aquestes dues paraules, que seran paper i glosa. Aquestes dues paraules seran el final de la glosa. Heu de construir dos versos i pensar quines paraules que poden rimar amb aquestes podríeu posar en els dos versos del principi. Comença a practicar.